Escolteu-me bé, passatgers. La millor festa d'Andorra s'acosta. El 13 de desembre rebrem un impacte directe als nostres cors. Un impacte de música i de felicitat que convertirà el país en l'epicentre de la història del Remember. Això no és un avís, és una declaració que revolucionarà Andorra de cap a peus. Una nit destinada a ser llegenda. Passatgers, recordeu que avui és divendres. Us ha parlat el comandant.